Amb només 19 anys, el salvatà Joan Navarrete veurà publicada la seva primera novel·la, Història de dos mundos, un curiós experiment narratiu que barreja el gènere road trip, eminentment cinematogràfic, amb el de la fantasia. Àvid lector especialment durant la seva infància i autodefinit com a postmodern i partidari d'afirmar que tot està fet i que ara només resta innovar, en Joan ha parlat amb Canal Camp i ha explicat de quina manera es construeix la seva novel·la, com va arribar a publicar-la i ens fa una pinzellada de com concep personalment el món de la narrativa. Porto des dels 16 anys. Abans dels 16 anys era molt menys, potser ho feia durant un mes i ho tornava a deixar, però a partir dels 16, 4 hores al dia a escriure, compaginar-ho com podia amb els estudis i tot, i a la nit, com que ho feia en format d'ordinador, doncs mirar-ho, rellegir-m'ho tot per comprovar que estigués ben fet, i així al llarg de 3 anys he pogut acabar escrivint aquesta novel·la. Aproximadament cada any, un cop a l'any, doncs me tornava a rellegir tota des de l'inici i la tornava a escriure perquè clarament no escrivia de la mateixa forma als 16 anys que ara. Sempre s'ha dit que hi ha 2 formes d'escriure un llibre, que és la primera, planejant-ho tot, i la segona, que és improvisant-ho, que és la que faig jo, per desgràcia. És totalment com conduir un cotxe sense frens, vas fent i que surti el que tu vulgui. Però al final també trobo que et surt alguna molt més orgànic que si no que ho fas tot organitzat des d'un inici. La trama principal és un grup de personatges que intenten fer un cop d'estat i van viatjant, perquè comencen des de l'altra punta del país, un país del regne, i van viatjant per arribar a la capital. I és el viatge amb la gent que es troben i les reflexions que fan sobre el propòsit i bàsicament veure que no tot és com pensaven. Com que hi ha el bàndol dels que volen fer el cop d'estat i dels que no, doncs és com tot, hi ha gent més bona en uns llocs i més dolenta en uns altres. Cadascú vol alguna cosa, cadascú té els seus propis objectius, que és el que he dit abans, no faig segons siguin bons o dolents, sinó tenen els seus propis objectius, poden tenir dubtes, però no hi ha quasi ningú que sigui inherentment dolent. Perquè un personatge no és el que ve fet. Un personatge és el que es fa al llarg de la trama. Són els teus fills. Els personatges són els teus fills. Jo els odio molt, odio els meus fills, perquè és la millor forma d'escriure. Si no te preocupa res del que els hi passa, millor. I potser un dels pitjors defectes del meu llibre és que no tracto el lector d'estúpid, però sense voler ho faig liós. Perquè quan hi ha 45 personatges, potser sí que és millor donar-li una miqueta a la boca al lector que no deixar-lo allí al mig i ja t'ho faràs. Jo sóc d'aquella gent que és així una mica postmodernista en rotllo escriptura, que creu que ja s'ha fet tot. O sigui, totes les trames, tots els personatges ja s'han fet. L'únic que pots fer ara és fer-los de nou des del teu punt de vista. Sempre m'han dit que tinc un estil molt d'anar al gra, que també és perquè jo mateix mai se m'ha donat molt bé el rotllo que al lector el que menys li importa són els detalls de la teva història. El lector de vegades prefereix que diguis el personatge tenia cabell negre i ulls blaus i ell ja es fa tota la fesomia i tot el que vulguis, que no com passa amb algunes novel·les, que te passen una pàgina sencera explicant el personatge, que si és alt, que si és baix, prim, alt. Pots fer moltes coses, vulguis que no la novel·la, que el lector no notarà. Pots sortir-te molt de l'ambientació i el lector no ho notarà sempre que no doni molt el cante, perquè dintre de tot, si tens les normes internes de la novel·la ben fetes, la suspensió de la creença del lector en la novel·la es pot mantenir. Vaig veure una publicitat que feien, que volien autors nous, vaig enviar-ho de rebot. O sigui, que estava fent els últims exàmens Jo he fet administració jurídica, potser estava a inicis de maig, és que a més va ser rapidíssim. Els meus amics m'han donat molt de suport, però sempre era molt realista. Quan vaig dir ho he enviat, m'han dit, bueno, ho has enviat, però tu espera't, probablement no t'ho acceptin, i si t'ho accepten, tardaran un bon rato en avisar-te. I ho vaig presentar el 3 de maig, crec. A inicis de juny, finals de maig, m'arriba un correu. Vaja, Joan, teníem interès en la teva novel·la. M'ho van acceptar, em van trucar, un contracte perfecte, van xerrar amb mi, me van enviar el contracte. I després de tot això,
me van t'envien la maquetació, que és que t'agafen el manuscrit en Word i t'ho fan al llibre. No en físic, sinó en virtual, a com ho veus, amb la tipografia. Doncs ells m'han fet ja de la forma que serà a la novel·la. Me van fer una portada especial per mi, que és xulíssima. Vaig firmar-lo, el vaig tornar. Vaig anar després a parlar amb la Marta, que és qui m'havia donat tot el suport, que ella no sabia res de que havia fet tot això, però sí que m'havia donat suport durant els anys d'institut. Vaig anar i li vaig dir, Marta, que em publiquen el llibre. I ella contentíssima, i vam anar a parlar i li va explicar tot el que estic explicant aquí. Ella molt contenta. De fet, la Marta serà qui em farà la presentació o sigui, qui em presentarà a mi a la presentació, qui m'introduirà, que tinc moltes ganes de que ho faci i ella també té ganes de fer-ho. Tothom qui es pensa que és tan senzill com que l'editorial t'ho munta tot, l'editorial ja fa prou fent la inversió. Tu ja també has de fer alguna cosa per part teva, com per vendre tu. Perquè, vulguis que no, si no saps vendre't a tu mateix i a la teva novel·la, anem malament. És algo, ara fora bromes, és algo que enriqueix molt. Tothom hauria d'intentar escriure. Si vas en sèrio, hauries d'intentar escriure i després que funcioni, perquè escriure per tu mateix és molt diferent que escriure per altres persones. Escriure per tu mateix és tan senzill com fer un diari. És molt bonic escriure tu per tu mateix, però si has d'escriure pels altres, tu has de currar. Història de dos mundos es presentarà el pròxim dissabte 3 d'agost a l'Auditori de Santa Llúcia amb la presència del mateix escriptor, que serà introduït per la Marta Canyelles, la persona que d'alguna manera s'ha convertit en la mentora del Joan en aquest viatge que només acaba de començar.